Comencem. Anem a veure. Algú ha sentit a parlar de marca personal o personal branding? La marca emocional és la marca que deixem nosaltres, la petjada que deixem nosaltres a les xarxes. Important també, al costat, informació de contacte. LinkedIn és una xarxa perquè us trobi. Per tant, encara que sigueu molt curosos de la vostra privacitat, aquí heu de posar alguna cosa perquè la gent pugui contactar amb vosaltres. Hem de ser constants. No vull entrar aquí amb l'esforç i tots aquests valors, però sí que hem de ser constants. Per això us dic, quants de vosaltres heu entrat cada dia a LinkedIn per fer-hi alguna cosa?